our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till He appeared, and the soul felt its worth. The thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on me, oh here. Hola, què tal? Benvinguts a una nova edició vesprada de setmana dimecres 23 de desembre. Avui escoltarem cançons de Jeffrey Philly Nelson com la que sona Oh Holy Night. També escoltarem informació d'actualitat del dia d'avui, on parlarem de molts temes com per exemple l'Ajuntament de Castelló, que desenvolupa un pla integral sostenible al barri de Sant Llorenç. Com també parlarem de la penúltima d'aquest cas Comissió de Govern d'aquest any 2015 celebrada per l'Ajuntament de Castelló en el matí d'avui. A la secció de la Comunitat Valenciana parlarem dels pressupostos de la Generalitat Valenciana per al proper any 2016, com també de la Comunitat Valenciana del 112, el telèfon d'emergències, que reforçarà aquest Nadal. Després la crònica nacional, on parlarem de l'Audiència Nacional, d'Artur Mas, el jutge Fernando Andreu, com també de la Fiscalia Anticorrupció. Secció internacional, amb Amnistia Internacional, com també amb l'informació pel que respecta a Israel. Després l'economia, l'agència tributària, la llista de morosos, com també parlarem de Renfe. Propostes culturals de cara a les propers dies, amb l'Edat d'Alacant, l'Ajuntament de Castelló i el Cap d'Any, amb Clementines, que ho ha proposat avui a la Casa Reial, com també parlarem de 9 llibreries espanyoles que ja tenen el setxell de qualitat. Tens també per als esports, amb bàsquet, amb ciclisme, amb tenis, amb el Villarreal de futbol, amb el València, amb el Llevant Esportiva, com també amb el Club Esportiu Castelló. I no s'oblidarem tampoc de la previsió meteorològica de cara a la jornada de demà dijous. Tot això i més, allò dels propers minuts, així, en Parlem d'Esport. Comencem. I amb aquesta cançó de la mà de Jeffrey Philip Nelson, anomenada Oh Holy Night, obrim el Parlem d'Esport d'aquest dimecres 23 de desembre, en l'actualitat diària, obrim l'envesprar, el que és el número 386. I ho fem parlar de l'Ajuntament de Castelló, que avui celebra la penúltima comissió de govern d'aquest any 2015. L'Ajuntament de Castelló, com dia, ha celebrat avui la comissió de govern, la penúltima d'aquest any, ja que mantindrà la gestió municipal per liquidar els temes pendents durant la última setmana d'aquell mes de desembre i reunirà novament a la comissió el proper 30 de desembre. L'ordre del dia ha estat llarg, encara que molts dels temes tractats han estat poc rellevants en el fet que refereixen a la gestió ordinària de l'entitat. El vicealcalde Dondedeu ha destacat entre altres temes la certificació de la Direcció General que desbloqueja la reserva del fons realitzada de l'Ajuntament per tal d'afrontar el pagament de la xarxa llibres. Més temes, l'Ajuntament de Castelló desenvolupa un pla integral sostenible al barri Sant Llorenç amb l'ajuda de la Generalitat Valenciana. I també comentar-vos, pel que respecta a la informació pel referent a Castelló del dia d'avui, que Marbopa 2000 SL, immobiliària del projecte S-Park, està inclosa al registre de morosos que havia publicat l'agència tributària i que en uns minuts parlem d'això. La societat mercantil Marbopa 2000 SL és una de les empreses castellonenques que apareix aquest matí, que ha aparegut avui al llistat d'empreses diforces per Hisenda com a moroses. Així tanquem la secció de Castelló, moment ja per la secció comarcal. Comencem a Nules. L'Ajuntament de Nules s'adhereix al Pla Autonòmic contra la Pobresa Energètica.
Per la seva banda, en Almassora, la policia local d'Almassora ha incorporat els primers desfibriladors als seus equips d'emergència. I en Villarreal, el Partit Popular de Villarreal afirma que els pressupostos de l'Ajuntament són irreals i donen l'esquena als veïns. Més temes, parlem de Benicàssim. L'Ajuntament de Benicàssim rep la donació de la maqueta del vaixell La Santíssima Trinitat de mans del seu constructor Jaime Viciano. I també en aquesta localitat, Judit Alcázar i Maria Teresa Alberó ha guanyat els primers xecs de la campanya Christmas Shopping de Benicàssim. Més temes, visitem la Vall. La primera escoleta de Nadal de la reducció facilita la conciliació laboral i familiar. I també cal parlar d'una altra notícia perquè respecte a la Vall, la Brigada Municipal de la Reducció realitza millores en la colònia Segarra com també en el grup La Unió. Tanquem la sessió comarcal amb dos temes. El primer és Fort de Vinaròs. L'Ajuntament de Vinaròs s'adhereix als acords de la Generalitat Valenciana contra la pobresa energètica i l'altre ens porta a Vilafranca. Els alumnes, treballadors del taller d'ocupació de la plaça de Bous de Vilafranca han iniciat avui la seva tasca. El taller ha permès contractar a un total de 17 persones. Anem ja amb la secció de la Comunitat Valenciana. La Conselleria d'Agricultura de la Generalitat Valenciana defensa a la Universitat Politècnica de València un nou model agroalimentari valencià. Per altra banda, comentar-vos que Metro València aplicarà demà 24 de desembre l'horari de Nadal per al servici de metro i tramvia. D'aquesta forma, Metro València modificarà a partir de demà els horaris a motiu de les festes de Nadal. I el telèfon 112 d'emergència de la Comunitat Valenciana es reforçarà demà en la nit de Nadal i també el dia 25, el divendres, en el dia de Nadal. Més temes, l'Ajuntament d'Anna sol·licita ajuda mediambiental i turística a la Diputació de València. I l'Associació Valenciana de Consumidors i Usuaris alerta d'una estafa mitjançant el WhatsApp. Si reben un missatge per a descarregar un paquet d'emoticons nadalencs, no se'l descarreguen perquè si no pagaran un extra. I tanquem la sessió de la Comunitat Valenciana parlant del ple de les Corts Valencianes que avui ha aprovat els pressupostos de la Generalitat Valenciana de cara al proper any 2016. Els comptes autonòmics per al pròxim exercici ascendeixen un total de 10.155.000 euros, fet que suposa una reducció del 0,2% respecte a aquest any, a causa, entre altres motius, a les restriccions derivades de l'objectiu del dèficit, que no podrà superar el 0,3% del PIB regional. Anem amb la secció nacional, moment per la informació perquè respecte a Espanya. Artur Mas, el president en funció de la Generalitat de Catalunya, podria aconseguir la seva investidura com a president de Catalunya el proper 31 de desembre. Per altra banda, l'Audiència Nacional ha ordenat avui al jutge Pedraz que processi a Guillermo Zapata. I la Fiscalia Anticorrupció ha anunciat avui que no demandarà de moment la presó per a Jordi Pujol fill. Tanquem la secció nacional i ho fem parlant de dos apunts. El jutge Fernando Andreu proposa jutjar a Blesa, Rato i 64 usuaris més que van utilitzar les targetes opaques de Caixa Madrid. I aquest matí, Mariano Rajoy, el president en funció del govern, com també Pedro Sánchez, el secretari general del PSOE, s'han reunit en una reunió portada a terme aquest matí, ha durat 45 minuts, i han analitzat la situació existent després de les eleccions generals. Dir-vos aquesta nit, en informació por Telecinco Noche, amb Pedro Piqueras en Telecinco, estarà Pedro Sánchez, el secretari general del PSOE. En uns instants parlem de la llista de Moroso, la llista publicada avui, on hi ha moltes entitats, com també clubs, però abans anem ja amb la secció internacional, amb el succeït d'avui perquè respecta a tot el món. Comencem parlant d'Amnistia Internacional perquè aquesta organització Amnistia Internacional veu indici de crims de guerra en els bombardejos russos sobre Síria. Per altra banda, Israel ha desarticulat avui un comando del moviment islamista Hamas. Ara sí, parlem d'economia. El Banc Sabadell iniciarà al proper mes de gener les seves operacions en Mèxic. Per altra banda, Renfe reforça aquest Nadal la seva oferta amb 140.000 places addicionals. I tanquem la secció econòmica amb la llista publicada avui per l'agència tributària pel que respecta als morosos. Clubs esportius, el Racing de Santander, el Recreativo de Huelva, el Albacete, el Alacant, el Jerez, el Murcia i el Lleida.
Constructores. Es troben diverses com Batinsa, Fedesa, Nozar, Polaris, Wall, Riofisa i Xanauja Immobiliària. I altres sectors, com per exemple del sector viatges, Viajes Iberia i Viajes Iberchoset, firmes audiovisuals com Cinemes Dreams i Cinemes Abaco, el sector de la restauració, Arturo i Canto Blanco, també bancs, Banco de Madrid, Clesa i empreses de Ruiz Mateos, així com també altres noms coneguts com són el de Juguetes Poli, Orgull, Novauto, Mercamueble, Otisa i la pròpia Pescanova. Aquestes són les llistes que figuren en la primera llista de morosos feta pública avui per l'agència tributària. Anem ja amb la secció cultural, moment per contar-vos tota la informació a nivell cultural, a nivell de cultura. L'Ajuntament de Castelló tornarà a proposar a la Casa Reial la celebració del Cap d'Any amb clementines. Per altra banda, l'Hada d'Alacant acull durant aquests dies nadalencs un complet programa de concerts. I avui comença l'edició número 9 del programa No sé solo en Navidad. També comentaros el Consell Agrari Municipal ha aprovat per unanimitat otorgar la Carxofa d'Or 2016 de Benicarló a Maria Teresa Traver. I tanquem la secció cultural parlant de llibres. 9 llibreries espanyoles ja tenen el segell de qualitat. Es tracta de diverses llibreries com ara Cervantes, el Museu Lector, amb dues a Oviedo, el Carme a Parra de Madrid, Icar a la Granja de Sant Ildefonso en Segovia, o Lebum i Marge amb dues a Valladolid de Burgo, a València de Didacàlia a Madrid i Troba Libros a Càceres. Altres 29 establiments s'han registrat i estan a l'espera d'avaluació. I un moment ja per a parlar d'esports, anem amb l'actualitat esportiva. Avui el Villarreal C té partit de Sant Joan a hores d'ara en el Ministeri de la Ciutat Esportiva del Villarreal davant l'Atlético Saguntino. Per altra banda, parlem de tenis, el tenista Robin Söderling ha anunciat avui la seva retirada. I en bàsquet, el Real Madrid Bàsquet ha renovat el seu tècnic a Pablo Lasso. Per altra banda, el Llevant Unió Esportiva tornarà als entrenaments aquest proper dissabte i ho farà a les 6:30 de la vesprada a porta oberta en el Ciutat de València. En el Castelló, el portero José Antonio Casero deixa el Club Esportiu Castelló. I avui s'ha presentada en Castelló l'edició número 26 de la Sant Silvestre. Així tanquem la secció esportiva i estem arribant ja a la fi del programa d'avui. Ho fem, anem tancant, escoltant música com la que ens porta Jeffrey Philip Nelson. Aquesta en concret s'anomena Oh Holy Night. Oh, hear the angels' voices. Oh, night. Per el referent de la previsió meteorològica de cara a la jornada de demà dijous, esperen que les temperatures no reflexen massa canvis. El que sí que és destacable en la comunitat valenciana, el nivell meteorològic de cara a demà, és que les mínimes tendiran a baixar una mica. Per més informació meteorològica, recorden que la poden consultar en la secció de l'oratge d'actualitat diària, com cada nit, amb la mà de Pablo Solsona. Amb aquesta cançó, Oh Holy Night, de la mà de Jeffrey Philip Nelson, tanquem per avui. Recordem que tornarem demà i per a més informació la poden consultar en la web del diari www.actualitatdiaria.com, a Facebook Actualitat Diària, com també en Twitter, @en_mesca. Gràcies, descansen i fins demà. Adeu. Hear the angels' voices. Oh, night divine. Oh, night when Christ was born.